Bueno, Javier Zamora Solito, un llibre que ens hem llegit en paral·lel. Jo penso que no ens l'hem recomanat mútuament, sinó que l'hem agafat la Clara i jo. I és un librazo. Jo crec que per mi ha sigut la revelació d'aquestes setmanes. No puc recomanar-lo més. O sigui, és una novel·la que recomano a tothom, absolutament. Crec que té un ampli públic de lectors, molta gent a la que li podria agradar. I està inspirat en la vivència del propi autor, que va haver d'emigrar d'El Salvador. Bueno, va haver d'emigrar, una de les coses que... El fan emigrar, els seus pares decideixen que els seus pares estan ja als Estats Units, allà a Califòrnia, i decideixen que és el moment que el nen vagi cap allà. Ell no coneix el seu pare perquè no se'n recorda d'ell. Hi ha un tema de que El Salvador va tenir una guerra civil brutal, una guerra que va fer que el pare marxés, després va anar la mare, ja va anar-hi via coyotes, sí, la van passar, i quan el nen té 9 anys... Li toca. És en un context en el que això és el més normal del món, no? En què els nens desapareixen de l'escola d'un dia per l'altre perquè se n'han anat a fer el viatge, alguns de formes més segures i alguns de formes més perilloses, com és el cas del Javier, que va fer el viatge a bus, a peu, en barca, en cert tros, i completament sol, amb un grup de gent desconeguda, un nen de 9 anys travessant el desert. És molt fort quan busques les fotos d'ell quan era un nen, perquè tu vas llegint, no? I llegeixes com si fos una novel·la, i saps que acaba bé perquè com que has escrit el llibre, saps que arriba, no? Per tant, l'angoixa no està en el fet de si morirà o no, que podria ser un argument, sinó en què va passant aventures i com ho resoldrà. I en què això és real, no? I el que millor fa Javier aquí és que et posa en el cap d'un nen. Això no està explicat, no és el Javier adult mirant el passat i explicant el que va passar, sinó és un nen de 9 anys explicant en el seu present el viatge que està fent. Cal mirar la foto d'ell quan tenia 9 anys, busques a internet i surten quan t'adones de lo petit que era aquest nen, no? Perquè tu transformes els personatges, no? O sigui, els adults que van amb ell tenen 19, 20, 21 anys, vull dir, el Xino té 19 anys. Això vaig descobrir-ho també llegint no sé què, no? I la noia, la Patrícia, la que és la seva mare adoptiva, té molt pocs anys, són pares molt joves, amb una nena d'una mica més anys, potser en té 25 o 26 o 27. Però, clar, està envoltat d'una gent que no coneix de res, fent l'aventura més bèstia que pots fer en això, que és creuar deserts, mars, amb taulons, amb una gent que viu pels diners, és a dir, tota aquesta gent treballa pels diners, i tot i així veus molta humanitat en tota l'aventura. Sí. Hi ha gent que s'aprofita, però hi ha un punt d'humanitat en tot això. Estan fent-ho tot per calés, i per molts calés creuava els $5.000, $10.000, però hi ha un punt que el veuen amb ell i tothom més o menys, d'una manera o altra, el cuida com pot dintre l'egoisme que fa que cada un miri per la seva... Hi ha això, com uns desconeguts que d'alguna forma adopten aquest nen de 9 anys en unes situacions molt precàries en les que prou feina tens per sobreviure tu mateix, per carregar físicament la teva pròpia aigua pel desert com per a sobre carregar-la d'un nen que no és res teu i carregar-lo amb ell. I fins i tot hi ha la policia de frontera, que també hi ha un punt d'humanitat. O sigui, no presenta ningú com... Un nen de 9 anys potser no veu la maldat amb els altres, no? I potser el que deies tu, no veus la maldat, perquè no ho veu un nen. Però sí que hi ha punts que dius, hòstia, és que té 9 anys i jo miro... I alhora també et fa sentir molt bé l'horror que és ser un nen petit comprenent a la força, a través de l'experiència, el que són les fronteres, el que és la violència de les fronteres i de la migra, no? Que la migra sigui un dolent que existeix a la teva infància, uns homes amb pistoles que et volen pillar, que no volen que vagis al teu país, que no volen, o sigui, són com un antagonista d'infància brutal, i d'això d'aquest sentir que aquest país no et vol, que no et deixen arribar cap als teus pares, t'ho transmet d'una forma brutal a través de l'experiència d'aquest nen de 9 anys. Li dona un ritme angoixant, és a dir, un llibre de que no para de dir corre, hi ha un moment que dius, bueno, para, però és que no cal, la seva vida no para, són un viatge de 2 setmanes que es converteix en 2 mesos, però és que intenten creuar diverses vegades, tenen moltes aventures, molts canvis, passen moltes coses, i ell continua donant-li aquest ritme que t'angoixa i te cansa alhora, però és que ells estan cansats. I alhora t'agafa i t'arrossega, no? Perquè sí que volia dir que són 500 pàgines, és un llibre llarg, però juraria que és que no en sobra ni una, i que com que hi ha aquesta pressa, aquesta urgència constant per fugir, per arribar per al següent lloc,
t'agafa tu també com a lectora i t'arrossega, no? I si et deixes portar, és un llibre que te'l consumeixes, que t'absorbeix. I jo penso que arribes al final i llegeixes les últimes pàgines que és ja d'adult. Llegint les últimes pàgines. Ja fa un salt de 20 anys i ho mira com a don sigués a l'adult, no? I hi ha frases aquí, no les llegiré, llegiu-les, arribeu aquí i llegiu-los al final perquè et fa pensar molt en que era un nen, no? I que l'envien allà... Que no sabia acordar les sabates. Sí. I aquest detall se'm queda molt, no? Quan t'olvides que és un nen perquè la situació és tan desesperada que t'olvides que és un nen i de cop et diu que li fa por anar al vàter. Sí. Perquè li fa por caure's per la tassa, no? O que no sap portar les sabates. La zona rural del Salvador, vull dir. Sí, sí. I saps que, bueno, també és veritat que és el retrat del somni americà, Sí, és el somni americà, tu arribes allà com un immigrant i acabes sent un referent literari d'una universitat americana. Que alhora s'ha passat tota la vida barallant-se per, crec que no té la nacionalitat, té la green card, que li va costar moltíssims anys d'aconseguir, i quan va sortir el llibre es va generar molt de revolt perquè, per exemple, el Premi Pulitzer no es podia concedir a gent que no tingués la nacionalitat americana. I arrel de tota la polèmica que es va generar al voltant d'aquest llibre, han canviat les normes del Pulitzer i de premis així, el qual és, vull dir, em sembla molt significatiu a nivell polític, però també com aquest contrapunt del somni americà, no? De sí, però per qui i fins a quin punt, i com se't pot resistir al país tot i tota aquesta vida al darrere. Bueno, la història... al final, i tal és qui mereix viure un lloc, no? Clar. El que neix allà perquè els teus pares són d'aquí, tens tot el dret, o el que ha hagut de creuar mars, deserts i tal, i ha arribat i et fa plantejar quin és el dret real, no? El que et fa poder ser un ciutadà de primera o de segona i tenir drets i tenir sanitat o tenir coses perquè has nascut aquí o un altre s'ho ha currat com aquest nen, no? Però dintre de tot aquest debat ell no hi entra, ell parla del seu viatge. I la veritat és que us recomanem molt Javier Zamora, Solito. En català ho publica Periscopi. I en castellà Random House. Llegiu-lo. Molt bé, recomanat.